organitzat pel gimnàs Squash 4. Un dia ple d'esports i solidaritat promet el Spinning Day 2023. Enguany es celebra la 14a edició amb la tornada a l'escenari habitual, la plaça Vella. Feia 4 anys que no s'ha pogut gaudir de la festa a l'aire lliure. 2 anys de pandèmia i un de pluja ho van evitar. El gimnàs Squash 4, que organitza l'activitat, espera amb ànsies reprendre la normalitat aquest any. Dissabte 7 d'octubre s'engegaran les activitats amb la primera classe a les 12 del migdia, seguida d'un aperitiu amb ells i les assistents. Després, 3 sessions encadenades entre les 6 i les 8 del vespre aniran movent a tot el públic que hi vagi. El tancament serà un sopar al restaurant Zurito. Professors de Barcelona, Olot, Lleida, Saragossa i Pamplona, a més de l'equip del gimnàs organitzador, seran els responsables de posar en marxa els esportistes. Els guanys es destinaran a l'associació San Filippo Barcelona, dedicada al suport a les famílies d'infants afectats per aquesta síndrome. Paral·lelament al Spinning Day, l'entitat dirigirà Rodem per San Filippo, per tots i totes que vulguin unir-se amb patinets, patins i cadires de rodes. L'equip organitzador s'ha reunit avui amb l'Ajuntament per explicar el programa d'activitats i anticipar el que serà el 40è aniversari del gimnàs Squash 4. Esperen celebrar-ho amb la comunitat al novembre del proper any. Les inscripcions ja estan obertes a un preu de 13 euros per classe. Les persones que s'inscriguin a totes 4 sessions gaudiran d'un descompte especial.